Avui els valencians festegem el nostre dia, el Dia de la Comunitat Valenciana, amb multitud d'actes i celebracions als 542 municipis. En la cerimònia institucional del 9 d'octubre, una trentena de persones i institucions han sigut distingides. Els equips de vacunació contra el coronavirus han rebut l'alta distinció de la Generalitat. En nom dels premiats, el dibuixant Paco Roca ha reivindicat la diversitat dels valencians i ha defensat que les democràcies uneixen la diferència, no l'eliminen, com fan les dictadures. Si algo tenemos en común los valencianos, como también ha dicho Mónica Oltra, es que somos diferentes entre sí. Siempre lo hemos sido a lo largo de la historia y siempre lo seremos, queramos o no lo queramos. Me gustaría pensar que mi trabajo y el del resto de los galardonados hoy sirven para forjar el carácter de los valencianos, y ese carácter es el de ser respetuosos con los demás. Bon dia, Televisió Espanyola se suma a la festivitat del 9 d'octubre i avui des d'ací, des de l'exterior del Palau de la Generalitat, fem este programa per a contar-los tots els detalls del Dia dels Valencians. Fa uns instants ha conclòs la processó cívica al parterre, on s'ha fet l'ofrena floral a Jaume I. La pandèmia va obligar a suspendre l'any passat este acte, que enguany s'ha recuperat, això sí, amb un recorregut més curt i menys participants. L'alta distinció de la Generalitat ha recaigut enguany en els equips de vacunació. La seva tasca durant la pandèmia ha permès immunitzar més de 4 milions de valencians. En la cerimònia institucional del 9 d'octubre han sigut distingides una trentena de persones i institucions. Los equipos de vacunación han sido reconocidos con la alta distinción de la Generalitat. Teníamos que salir de esto y no había otro camino que tirar todos y ya está. Y yo creo que todavía tenemos que conseguir que los que están en dudas pues tengan claro que no hay otro camino para terminar con esto. Reconocimiento científico para los investigadores Miguel Ángel Sanz y Dolores Corella. Realmente si se investiga se pueden conseguir cosas y lo estamos demostrando y ahora pues tenemos vacunas, dentro de poco pues habrá tratamientos. Hay mucha investigación y muy buena. El problema está en que siempre, claro, necesitamos más. Distinciones también para quienes han informado Radio Valencia Cadena SER en sus 100 años, las publicaciones de la Universidad de Valencia, César Orquín, que salvó a españoles en Mauthausen, y el ilustrador Paco Roca. Ha sido un momento para ver, ¿no?, la vida que llevábamos, si era la que queríamos llevar o no. Premio también para el poeta Josep Piera. Per a mi viure és escriure i escriure és viure i bueno, que t'ho reconeguen, com diguem a la Sapor, a ningú li amarga un dolç. Medallas al mérito cultural para Yunimira, Cristina Durán, Altay, Ploma 2, Kiko el Guerrillero, Dani Miquel i Carme Portacelli. Un dels prodigis de l'ésser humà és la possibilitat de viure a altres mons, i si en algun lloc es pot viure a altres mons és en la cultura. Tots ho hem passat mal i els infants són els que pitjor ho han passat. Galardones a la inclusión para el Centro Nueva Opción de Daño Cerebral, San Joan de Déu y la Federación de Scouts. Más allá de estos muros de hormigón y demás, pues se puede educar también, claro. El Consolat de Mar, la cooperativa de Crevillent, Regina Monsalve y Federico Félix han recibido el premio al mérito empresarial. Vamos a ir consolidando posiciones y de no haber ninguna cosa rara, volveremos a donde toca. Todo lo que es el desarrollo rural, para mí es muy importante la mujer, el despoblamiento rural. En deportes han sido galardonados los medallistas de Tokio, además de Cristina Mayo, Lola Ochoa, Jan de Murla y el Maratón de Valencia. El maratón representa esfuerzo y representa al mismo tiempo seguridad y ambición. Carlos Soler nos ha confirmado que quiere seguir en el Valencia. Ya he dicho muchas veces que me gustaría quedarme, sí. Es un reconocimiento importante a todos estos años de trabajo, de esfuerzo. No ha sido fácil y estoy muy contento por ello. Distinción Lluís Vives para el grupo de teatro Escena Erasmus, y Javier Mariscal ha sido nombrado embajador de la comunidad. Siempre es muy importante el cariño. Nosotros estamos aquí por amor. Pues el amor es el mensaje de todos estos premiados y premiadas en el Día de la Comunitat Valenciana.
Després de l'entrega de les distincions, el president de la Generalitat ha pronunciat el discurs institucional. Puig considera que este 9 d'octubre és el més esperançador de la història i també ha reivindicat una segona transició territorial de l'Espanya autonòmica. Virginia Abba. Sí, un discurs en què el president de la Generalitat, Ximo Puig, ha donat per superada la pitjor part de la pandèmia. Un 9 d'octubre de l'esperança, ha dit, a partir del qual ja no viurem dominats pel virus. Puig ha demanat justícia en el finançament, en el dúmping fiscal i en la descentralització, una nova transició territorial de l'Espanya autonòmica, ha insistit. I ha posat en valor l'autogovern que, segons Puig, s'ha reforçat durant la pandèmia. El repte del futur, ha dit, és acurtar distàncies entre les comarques. Immigracions, delegada del govern, des del jurat. Senyores i senyors, ha arribat l'hora d'una segona transició territorial de l'Espanya autonòmica. Instem a uns nous pactes autonòmics. Des de la confiança federal que mira per un mateix, per un poble mateix, però també mira per als altres i mira pel conjunt. Aprofitant ara unes condicions favorables en un govern d'Espanya més sensible a la diversitat i assegurant el dret a la diferència sense diferència de drets. Després de l'acte, els partits de l'oposició han fet una valoració del discurs del president. Diuen que han trobat a faltar més reivindicació del canvi del model de finançament i autocrítica també per la gestió de la pandèmia. Els partits del Botànic consideren que avui és una jornada per a destacar la nova normalitat. Vox no ha acudit perquè considera que és un acte d'autobombo, han dit, del govern valencià. Me hubiera gustado que delante de dos ministros de España se hubiera aprovechado para reivindicar asuntos tan importantes que necesitamos en nuestra comunidad, como el agua, las infraestructuras o la financiación. No ha sido así. He echado en falta un poco de autocrítica y de humildad por su parte, ¿no? Diría que bajara a la calle, que viera todos los negocios que están cerrados, que han tenido que bajar la persiana. Estamos ahora en la aspiración de la épica de la normalidad, donde queremos estar normales i eso hoy és èpico. Crec que el president ha fet un discurs adient per al moment i jo crec que també la vicepresidenta i altres intervinents han parlat del finançament, que crec que és el principal problema que tenim ara mateix els valencians. El horizonte que viene es de nuevo ciclo, post-pandemia, y esto quiere decir que afrontamos diversos retos. Retos bonitos, retos interesantes, como por ejemplo el modelo de Estado que queremos, el país al que queremos ir, este país de países. I en un dia tan important per a tots els valencians ens acompanya el president de la Generalitat, Ximo Puig. Bon dia, president. Hola, molt bon dia. Amb la pandèmia hem viscut moments molt durs. Ara, afortunadament, ja més de 4 milions de valencians estan vacunats. Així i tot, avui calia retre aquest tribut, aquest homenatge als equips de vacunació. Sí, per supost, l'actiu més important que hem tingut per la superació de la pandèmia ha estat la vacuna. Mire, si no haguem tingut la vacuna, la darrera onada hauria sigut terrible. Afortunadament, gràcies a la vacunació, hi havia ja moltes persones immunitzades i han tingut un ressò menor. Ara bé, tot aquest esforç ara el tenim que culminar. Ens queda encara el 10% de persones que no s'han vacunat i hem d'insistir que és fonamental que se vacunen per ells, per les seves famílies i per el conjunt de la societat. Però els equips de vacunació han demostrat una extraordinària professionalitat i per això crec que se mereixien aquest reconeixement, com se'l mereix el conjunt de la societat valenciana per la seva responsabilitat. El Consell va marcar el 9 d'octubre com el punt d'inflexió cap a aquesta nova normalitat. És cert que encara hi ha algunes restriccions vigents. Vostè entén el malestar per part d'alguns col·lectius, no sé, l'hostaleria, l'oci nocturn, que han sigut molt més crítics amb la gestió durant aquests mesos? Jo entenc, per supost, les crítiques de persones que s'han vegut afectades en els seus negocis, en la seva manera de treballar, i per tant ho comprenc i el que hem volgut és ajudar-los. Ara, en aquests moments, pràcticament ja no queden restriccions i el que es tracta és de que busquem espais de la màxima seguretat. Per això és molt important aquest debat que estem tenint d'aproximació, a veure si es pot utilitzar també el certificat Covid en alguns espais determinats per donar-li la màxima normalitat. L'objectiu és màxima normalitat per a la reactivació econòmica, la reactivació social i emocional que ho necessitem.
Parlant de col·lectius crítics, avui també a la porta del Palau de la Generalitat s'han manifestat, han protestat els bombers forestals, demanen la estabilitat laboral per a 250 companys. Tenen alguna solució per a ells, president? Mire, el primer que van fer va ser augmentar-los el 30% el sou, que quan estaven en l'anterior empresa ja al vindre a la Generalitat. I s'està intentant buscar una solució, però les solucions tenen que ser solucions legals i per a donar estabilitat en una empresa pública se necessiten una sèrie de contractacions públiques que tenen un itinerari, i l'itinerari sempre és la igualtat d'oportunitats. Però en qualsevol cas estem absolutament convençuts de que buscarem una solució perquè és molt important el treball que se fa a través dels bombers forestals i d'aquesta unitat de vigilància que volem fer valenciana, perquè siguem capaços de donar resposta a les emergències. Tornem ara al seu discurs. Vostè avui ha reclamat una nova transició territorial. Seria necessària per a canviar aquest model de finançament autonòmic que tant ens perjudica als valencians? El finançament autonòmic és una part de la qüestió. És molt important perquè al final és la suficiència financera de les comunitats autònomes i de la pròpia comunitat valenciana, que és la pitjor finançada. Però més enllà d'aquesta qüestió, que és cabdal, fonamental, se necessitaria fer uns nous pactes autonòmics més enllà inclús d'esta situació. Per què? Perquè fa 40 anys se van fer aquests pactes autonòmics. Ara ja estan establertes les autonomies i tenim que participar també d'aquest acord. No se pot avançar en la història sense acord. La fronterització i el maniqueisme no fa avançar a una societat. Per tant, jo crec en els pactes, crec en els acords i crec que és molt important que Espanya, d'alguna manera, també revise les parts que no funcionen bé, perquè hi ha altres que han funcionat molt bé, però hi ha algunes que no funcionen bé, sobretot allò que té a veure en la cooperació, en la cogovernança, en el diàleg entre les comunitats autònomes. President, estem més pròxims d'aconseguir aquest nou model de finançament tan desitjat per als valencians? Bé, estem més pròxims perquè en novembre el govern té previst la presentació almenys un esborrany de lo que és la posició del govern respecte a aquesta qüestió i va encaminada en el sentit positiu perquè se insinua almenys que serà a través de la població ajustada, que és el que nosaltres demanem. Però el que està clar és que se necessita un gran acord perquè el govern sols no pot, tampoc no hi ha suficient majoria ni en el Consell de Política Fiscal i Financera ni en el Congrés dels Diputats. Per tant, és necessari que almenys els grans partits estiguen d'acord i arriben a una concepció que ha de passar perquè hi hagi suficiència financera per a les comunitats autònomes per garantir l'estat del benestar i que després no hi hagi les discriminacions objectives que en aquest moment existeixen entre unes i altres. Arriba aquesta data i sempre revisem com de fort està el sentiment de pertinença dels valencians. Quines polítiques es poden impulsar per a que hi hagi més consciència de poble? Mire, jo crec que hem avançat en aquest any, aquests 18 mesos, en la vinculació afectiva entre la societat valenciana i les institucions, perquè s'ha vist que les institucions autonòmiques són útils per a la superació dels grans problemes i això crec que ens ajuda a enfortir la pròpia concepció, la pròpia autoestima. En aquests moments els valencians tenim orgull perquè ho hem fet bé, ho hem fet molt millor que altres comunitats autònomes, tots, perquè així la ciutadania ha estat des del primer moment sent més responsable que en altres llocs. I això jo crec que sí que aquest orgull valencià el tenim avui més fort. Ara hem d'aprofitar, per tant, tot el que són aquestes lliçons de la pandèmia i hem d'aprofitar també per a situar la comunitat valenciana on se mereix, que està encara molt lluny d'on se mereix. President, gràcies per atendre Televisió Espanyola en un dia tan important per als valencians. Moltíssimes gràcies a Televisió Espanyola per fer des d'ací este programa. Crec que és molt important també la vinculació de la televisió pública espanyola en tot el que significa la comunitat valenciana. Moltes gràcies. La Reial Senyera Valenciana, com mana la tradició, ha descendit des del balcó de l'Ajuntament sense inclinar-se davant de ningú. Enguany ha sigut la regidora Pilar Bernabé l'encarregada de portar-la. Una processó que ha conclòs al parterre on s'ha fet l'ofrena floral a Jaume I. La pandèmia obliga a suprimir-la l'any passat, però enguany s'ha tornat a celebrar Rosella Espinós.
La processó cívica ha transcorregut amb normalitat, llevat d'algun xiulit molt puntual. Ha tingut un recorregut diferent, més curt, degut a les obres en la plaça de la Reina i també com a mesura anticoronavirus per evitar les aglomeracions. Ací al parterre ha tingut lloc la tradicional ofrena floral a l'estàtua de Jaume I el Conqueridor, que recordem que un dia com avui, un 9 d'octubre de 1238, entrava a la ciutat de València, la conqueria ara fa vora 780 anys. El 9 d'octubre és una bona ocasió per a mirar arrere i recordar com hem arribat fins ací, per a comprendre millor la nostra història com a poble i per a parlar de com s'ha anat forjant el caràcter valencià, fem un recorregut de la mà de l'historiador Vicent Baidal. Estem en la plaça més antiga de la ciutat de València, és la plaça de l'Almoina. Hola, Vicent. Hola. El 9 d'octubre té una simbologia especial i este serà també el que marca un punt d'inflexió respecte a la pandèmia després d'un any i mig molt complicat. Encara que de pandèmies i d'epidèmies n'hi ha hagut moltes. Sí, i la del Covid no ha sigut ni de bon tros la més greu. Hem de pensar que precisament l'epidèmia més mortífera que hem conegut els valencians va coincidir just amb les primeres celebracions del 9 d'octubre, que van començar a celebrar-se en 1338 en el primer centenari de la conquesta de la ciutat de València. Just 10 anys després, en 1348, tant la ciutat de València com el conjunt del regne estaven sumits en una epidèmia de pesta bubònica, la pesta negra, una malaltia bacteriana que va fer acabar amb la vida d'entorn d'un 20% de la població valenciana, és a dir, un de cada 5 valencians. Perquè quan parlem d'identitat tenim la sensació de que ací a la comunitat valenciana no hi ha un sentiment de pertinença sòlid, cohesionat, com en altres territoris, tenint ací llengua pròpia. La identitat col·lectiva valenciana va començar a forjar-se després de que Jaume I creara el Regne de València en 1238, que és precisament el que celebrem tots els 9 d'octubre, i aquella identitat estava molt vinculada a unes lleis pròpies, els furs, i a unes institucions polítiques comunes, com eren les Corts Valencianes o la Generalitat Valenciana. D'eixa manera, cap al segle XV, veiem que hi ha una identitat col·lectiva valenciana de Vinaròs a Oriola prou forta, també vinculada a un altre element, la llengua, el valencià, una llengua pròpia. Però què va passar amb aquests dos elements al llarg de la història? Doncs que o van desaparèixer o van afeblir-se molt. Per exemple, en el segle XVIII, Felip V de Borbó va abolir l'estructura jurídica política del Regne de València i també a partir d'aquell moment van començar a produir-se polítiques castellanitzadores. Per tant, la identitat valenciana, que s'havia basat en això, va anar reculant molt. Un element comú és el mar. Des de Vinaròs fins a Oriola, tota la comunitat està banyada pel mar Mediterrani. Com ha influït en el caràcter valencià l'estar més pròxims d'altres cultures? És evident que els valencians som un poble abocat a la mar Mediterrània i que això ens ha influït no només en el caràcter, sinó també en l'economia, en el comerç, en la nostra música, en la nostra manera de menjar, en un cert hedonisme entre tots els valencians, i només hem de pensar també en les grans figures de la història o de la cultura valenciana, des de Joan Martorell o els Borja fins a Manuel Vicent, Vicent Andrés Estellés o Carmelina Sánchez Cutillas, que tots ells han tingut sempre una relació molt intensa amb el Mediterrani. Vicent Baidal, moltes gràcies per ajudar-nos a comprendre millor com s'ha anat forjant el caràcter valencià. Gràcies a vosaltres i bon 9 d'octubre. La divisió territorial per províncies és recent, no té ni 2 segles, data de 1833. Avui volem conèixer millor com és el teixit productiu i les característiques pròpies del territori valencià. La província de Castelló té 585.000 habitants. Una gran part d'ells viuen de la indústria i del turisme. Quan preguntem als ciutadans què els defineix com a castellonens, ens diuen això. Muy fiesteros, ¿no? Siempre con ganas de estar con los amigos, con la familia. Quan te facin un rogle de gent, pues, jo què sé, ixes més. Jo crec que estem més connectats. Molt com seria la gent del Mediterrani, no? De estar en família, fer els menjars i tot això, de passar el temps junts. Me sent valenciana, de la comunitat valenciana, vamos. La província té diversos atractius turístics, tant de costa com d'interior, des de pobles xicotets amb encant a destinacions a vora mar, algunes, com Penyíscola, escenaris de pel·lícules i de sèries de televisió. El principal motor econòmic és el taulell. Només l'any passat va facturar més de 3.800 milions d'euros, és a dir, el 2,7% del PIB industrial espanyol, i s'estima que dona treball de forma indirecta a prop de 60.000 persones.
es una forma de vivir, es una cultura, es una relación social, es una relación econòmica. Creo que en la sangre llevamos esto desde generaciones y generaciones. Els principals reptes de futur de Castelló passen per evitar el despoblament de l'interior i digitalitzar les zones rurals. La millora de les infraestructures i del transport són altres de les seves prioritats. Al este de la península ibérica, que no al levante, y en el centro de la Comunidad Valenciana se encuentra la provincia de Valencia. Su extensión ocupa 10.763 kilómetros cuadrados, con algo más de 2,5 millones de almas que habitan 266 municipios. El 70% de la población se concentra en el área metropolitana de Valencia, una sociedad con un origen eminentemente agrícola que a día de hoy constituye todavía uno de los pilares de su economía. En el pasado fue muchísimo más, tanto es así que en esta zona donde nos encontramos, pues el 100% subsistía gracias a la agricultura. Y se puede considerar que es una despensa de Europa. En los años 60 entra en el ADN valenciano el turismo. ¿Y qué opinan sus gentes de este pulso? Yo vivo gracias al turista. Si no hubiera turista yo no podría. La tierra siempre está ahí. Y el valenciano ha sido un buen labrador. Yo pienso que pueden ir juntas. Y lo hacen, con un icono de Valencia, la paella, que fusiona los mejores productos de esta tierra con uno de los ases en la manga del turismo, la gastronomía. Luego está el enemigo, el meninfotisme. Tampoco comemos mucho naranja de aquí, la mayoría de gente. La forma de saludar también hace diferentes a los valencianos. Cuando un valencià te saluda no te diu bon dia, diu ye tú, ¿sabes? Tampoco podemos omitir que un grupo valenciano lidere el sector de la distribución alimentaria en España y otro ocupe el 6º lugar. Alicante cuenta con más de 1.800.000 habitantes, es la 5ª provincia más poblada de España. En total, 141 municipios se reparten por todo su territorio y estos son algunos de los rasgos que definen a los alicantinos. Sobre todo que somos muy abiertos, somos muy solidarios con toda la gente. Aquí en lo que es la zona de Vega Baja tenemos un carácter distinto, tenemos un carácter quizás somos más conservadores y luego somos muy familiares también. Y muy contentos de estar aquí, porque tenemos la mejor tierra del mundo, ¿a que sí? El clima, la gastronomía y la belleza de sus paisajes de costa e interior hacen del turismo el principal motor económico de esta provincia. Con casi un 20% del PIB de esta provincia tenemos una aportación de 20.000 millones de euros a la economía valenciana. Además damos empleo a casi un 20% de la población activa, 200.000 puestos de trabajo. El turismo es una actividad que genera en la provincia de Alicante casi 2.000 millones de euros de ingresos en impuestos. Si no existiera el turismo, seguramente esta provincia no sería lo que es actualmente. También otros sectores forman parte del músculo empresarial alicantino, como el agroalimentario o las industrias del calzado, el textil y el juguete. Y entre los retos de futuro, la mejora de infraestructuras y comunicaciones como el transporte de cercanías y la llegada del corredor mediterráneo, así como continuar impulsando y apoyando a la digitalización. Avui també és Sant Donís, el Dia Valencià dels Enamorats. La mocadora suposa més d'un 7% de la facturació anual dels forts i pastisseries valencianes, una tradició que va néixer al Cap i Casal i que a poc ha anat extenent-se per la resta del territori. Enguany, la producció dels obradors tradicionals superarà les 45 tones de massapà. Los cientos de miles de piezas de mazapán que se elaboran de forma artesanal en Sant Donís requieren tiempo, pero no mucho para que estén en su punto. Por eso concentran la producción. El día 1 es cuando amasamos, el día 3 refinamos y el día 4 empezamos a elaborar. Esta festividad principalmente se vende entre la víspera y el día de Sant Donís. Este obrador artesano producirá 150 kilos de mazapán, cuya fórmula es 60% almendra y 40% azúcar, nada más. En la provincia de Valencia y en Valencia ciudad se estarán haciendo unos 30.000 kilos. Ya se ha conseguido que salga un poquito Alicante y Castellón y estaremos hablando alrededor de unos 40.000 kilos, 45.000 kilos en la comunidad. El precio venta al público unos 55 euros el kilo, pero también hay obras de arte sin tasación, como la mocadora premiada este año por el gremio. Nos hemos inspirado en la catedral y en el Miguelete.
Sí que es verdad que este año se ha notado mucho más la venta, creo que será mucho mejor que cualquier otro año. Dulces para ganar también a los corazones. ¿A quién se lo voy a regalar? A la que llevo dentro de mi corazón desde hace 7 años. A mi mujer, que le hace mucha ilusión, y es el Día de los Enamorados de Valencia y creo que es perfecto para ese día. La mocadora supone un 7% de la facturación anual para el sector de la panadería y pastelería valenciana. Perfecto, muchas gracias. Avui, Dia dels Valencians, Televisió Espanyola ha obert esta finestra per a compartir amb tots vostès esta celebració. I la millor manera de tancar aquest espai és amb una cosa tan nostra com és la música. Amb el tema València 9 d'octubre de Pau Alabajos, gravat a l'IVAM de València, els deixem. Nosaltres tornem dilluns. Passen un bon 9 d'octubre i siguen feliços. Les dolçaines del carrer Sant Vicent, més de 15.000 persones volen fer sentir la veu. Les paraules cobren força, han fet nostra la ciutat i s'enlairen les banderes per damunt dels nostres caps. Missatges d'esperança en els càntics de la gent. El futur és patrimoni de qui creu en el present. És tan fàcil contagiar-se de l'eufòria dominant. Bastirem els nostres somnis sense por a flaquejar. És València 9 d'octubre, no podran fer-nos callar. Com sempre, avançant contracorrent, la revolta és quotidiana i n'hi ha molta feina per fer. Salvarem tots els obstacles, és qüestió de voluntat. Construirem una utopia amb les nostres pròpies mans. Redreçarem la història, m'emprendrem un nou camí, girarem la vista enrere, lluitarem contra l'oblit, aprendrem de les errades que hem comès en el passat, escriurem en les façanes que és tan fals de claudicar. És València 9 d'octubre, no podran fer-nos callar.